Novament ens arriben les festes de Nadal, un temps de celebracions, de retrobaments, d'esperança i sobretot un temps per compartir i per ser solidaris. Com tots els anys, m'agradaria convidar-vos a participar en la programació de l'Ia Nadal, a gaudir del nostre poble i dels seus carrers engalanats i ben il·luminats i a comprar en el xicotet comerç local. Allí trobareu productes de qualitat i un tracte personalitzat i de confiança. Enguany, voldria tindre un record molt especial per al poble d'Ucraïna i reclamar, una vegada més, la fi de la guerra i la necessitat de viure en pau i llibertat i respectar sempre els drets humans. Record que vull fer extensiu també a totes les persones que ho estan passant malament i que estan patint els efectes socials i econòmics de la guerra. En períodes difícils ens cal estar units, animar-nos i ser solidaris. Mireu, en els últims anys hem destinat molts recursos per millorar l'Eliana. Estem a punt d'acabar el nostre polígon industrial i en el 2023 seran una realitat els nous serveis de recollida de residus i de neteja viària. Serveis que milloraran substancialment els actuals. Però ara cal seguir avançant. Tenim a la mà el Pla d'Acció de la nostra Agenda Urbana Local, un document estratègic que farà de l'Eliana un municipi més verd, més humà i més sostenible, econòmica, social i mediambientalment. Vos convide a seguir fent camí junts i a continuar fent de l'Eliana un espai de convivència i de referència del que totes i tots ens sentim orgullosos. Un lloc al món on mai no es pon el sol ni es tanquen portes. En el meu nom i en el nom del conjunt del nostre Ajuntament, vos desitge un bon Nadal i un millor any nou.